I van sortir d'allà i travessaven per Galilea i no volia que ningú sabés, perquè ensenyava als seus deixebles i els deia: el fill de l'home és lliurat en mans dels homes, i el mataran, i després que l'hagin matat, el tercer dia ressuscitarà. Però ells no entenien això que deia i tenien por de preguntar-li. I arriba a Cafarnaum i quan fou dins de casa els pregunta: què discutíeu entre vosaltres pel camí? Però ells callaven, perquè pel camí havien estat discutint entre ells qui era el més gran. I es va seure i crida els 12 i els diu: si algú vol ser el primer, serà el darrer de tots i el servidor de tots. I va prendre un nen, el va posar enmig d'ells, el va agafar en braços i els diu: qui acull un d'aquests nens en nom meu, m'acull a mi, i qui m'acull a mi, no m'acull a mi, sinó aquell qui m'ha enviat. Aquesta pregunta de la grandesa és una pregunta recurrent al llarg de la Bíblia. És una pregunta que ens importa a tots nosaltres. Pels deixebles, la pregunta qui és el més gran, qui és el primer, formava part també de la seva cultura. L'ambició de ser gran no és una cosa dolenta necessàriament, de voler tenir un impacte, de ser comptat entre els virtuosos, entre els... no és necessàriament una cosa dolenta, per res. L'única cosa és que quan ens enfrontem amb Jesús, als evangelis, llavors ens pot xocar profundament com Jesús mira a la grandesa. Estem tornant a l'Evangeli de Marc, després d'uns quants mesos de descans, hem vist altres epístoles i texts, però ara al tornar a l'Evangeli de Marc recordem què vam veure al llarg d'aquests capítols de l'Evangeli. Jesús apareix a l'escenari, crida uns deixebles i ells són els principals, els primers testimonis de la seva identitat. Veuen algú extraordinari, un home que ensenya amb autoritat, que guareix, que expulsa dimonis, que calma el mar. I amb els deixebles ens meravellem cada vegada de nou qui és aquest mestre tan diferent, tan curiós, que diu coses sobre si mateix que semblen escandaloses i alhora és tan humil, el servidor de tots. I vam veure en els últims sermons que vam fer en l'Evangeli de Marc que a partir del capítol 8 hi ha un gir. Després de tants miracles i ensenyances, Jesús comença, i des que Pere reconeix Jesús com el Crist, com el Messies, com aquest rei que Déu envia de forma especial per rescatar el seu poble, que Jesús ensenya el seu camí. Que Jesús diu: sí, sóc això, però el meu camí és ben diferent del que tu penses. El camí que tinc per davant no és el que tu esperes. 3 vegades Jesús anuncia que ha d'anar a la creu, que ha d'anar a la creu. I la primera vegada que ja vam veure que Pere respon: no, lluny sigui això, no pot ser, i Jesús l'ha d'exhortar, l'ha de corregir, diu: ves darrere meu, Satanàs. I avui trobem la segona ocasió en què la segona de 3 vegades que Jesús explica, anuncia la seva mort i resurrecció, per cert. I una segona vegada els deixebles no ho entenen. I això també és un tema al llarg de l'Evangeli de Marc, que els deixebles i nosaltres no entenem. I no és una falta d'enteniment intel·lectual, sinó l'evangelista dirà cada vegada perquè els seus cors estan endurits. Hi ha un problema més gran. De fet, l'Evangeli de Marc, al capítol 9, que també hi ha, ho faig una mica de memòria, i si no podeu tornar també al YouTube a escoltar aquestes predicacions o senzillament llegir la Bíblia, veuràs que Jesús va pujar a una muntanya amb 3 dels seus deixebles, amb en Pere, Jaume i Joan. I ja vam veure la glòria de Jesús de forma espectacular quan apareixia ja amb ell Moisès i Elies. I tampoc no ho entenien.
I baixen i Jesús allà es va meravellar sobre els altres deixebles que allà baix intentaven expulsar un dimoni i no podien. I Jesús, ai, generació incrèdula. Tot això ha passat. Els deixebles de dalt que no ho entenien, els deixebles de baix que fracassaven intentant expulsar un dimoni. Els dos episodis ja han passat, però els deixebles encara no han entès que la cosa no va d'ells, sinó de Jesús, que va tot de Jesús. Ara de camí de nou, en els versets que m'he llegit, Jesús anuncia de nou la seva mort i resurrecció. I Marc diu, però ells no ho entenien. I tenien por de preguntar. Ara bé, si penses si dubtes d'això, no ho entenen. I això es manifesta en la discussió que tindran al mateix moment que podríem preguntar-li a Jesús. Ells, de fet, estan tenint un debat sobre qui és el més gran, qui serà el més gran al regne de Déu. Això mostra que realment no ho han entès. I nosaltres potser tampoc. Tenen una discussió sobre qui és el més gran. Potser alguns pensen que són deixebles més forts i els altres més febles. Jaume, Joan i Pere pensen, home, nosaltres estàvem allà a dalt, nosaltres érem escollits per acompanyar Jesús a dalt de la muntanya, segurament nosaltres, i mentre que nosaltres estàvem acompanyant Jesús en aquest moment tan especial, vosaltres aquí què estàveu fent? I no teníeu prou fe com per... Hi ha una discussió entre els deixebles, qui és el més gran? Qui té la fe més forta, la més feble? Alguns grans, d'altres petits, uns que faran coses impressionants per Crist i uns altres bé, potser, sort per la gràcia de Déu, perquè si no... I és aquí on Jesús els ensenya que la grandesa del regne és servir com Crist ens ha servit, baixant fins al més petit i trobant-lo a ell allà mateix. Que la grandesa no és el que tu fas per Jesús, sinó la grandesa és servir el més petit, el seu regne, el més feble. De no fer el joc de la comparació, sinó enfortir el deixeble feble i petit. I veurem en 3 punts, el desig de la grandesa, els últims seran els primers, i seguir Jesús en la seva baixada. Quan Jesús parla de la seva mort, parla del fill de l'home, un títol que fa servir molt sovint a l'Evangeli de Marc. És un títol que ve de l'Antic Testament. Si vols anar llegint Daniel 7, que parla del fill de l'home, que no té a veure amb una persona, Jesús en la seva humanitat. De fet, és un títol diví, que parla d'un caràcter, d'un personatge poderós, que vindrà amb glòria a restaurar les coses, a restaurar l'ordre. Llavors, els deixebles segurament coneixien aquesta imatge. L'única cosa que això xoca amb la seva idea. Volia dir domini, poder, realesa, i tot això és veritat, però que Jesús ho combina aquí amb humiliació, traïció i mort. Això és un contrast que no els hi quadra. No funciona. No ho entenen i tenen por de preguntar-li. El seu cor ho resisteix. Ells no volen un Messies així, un Messies que ha d'anar a la mort. Potser nosaltres no som tan diferents, no? El món mediterrani del primer segle no és tan diferent al nostre món mediterrani en el segle XXI. Era normal parlar del qui era el més gran. Però Jesús parla de baixar, de fer un descens, d'humiliació. En un món potser on ja no parlem tant d'honor, sí que parlem de mèrit, oi? Ho mereixo, no? Que ningú no em digui res per les meves vacances o de les coses que jo em compro o de les coses com jo visc la vida, perquè m'ho mereixo, home. O parlem d'influència, parlem de moltes coses, contem seguidors a les xarxes, contactes a les agendes, estadístiques, li diem excel·lència a moltes coses, perquè és important la excel·lència, és veritat, però sovint és impaciència disfressada amb els altres. Parlem totes les coses que brillen, que llueixen, l'apariència de la santedat, com es diu, el poliment de santedat tan, no sé, aparença. Però no ens agrada que ens diguin que són febles. No volem un Jesús així, tampoc. Home, jo no vull. Sincerament, el meu cor, per defecte, no vol un Jesús així.
Això també veu els meus referents. A mi m'agradaria ser una persona més forta físicament, m'agradaria ser més eloqüent, i jo penso, mira, si jo fos aquestes coses, seria més gran ajut per l'Evangeli, predicaria millor l'Evangeli, arribaríem a més gent. Pensem molt sovint, fins i tot, en quant a l'Evangeli, en la manera del món. Jo me recordo una persona que va assistir a l'església una o dues vegades i després vam tenir una reunió i deia, perdona, però això de parlar de cristians petits i de feblesa i de... Això no és atractiu. No, ningú no voldrà escoltar això, diu. Has de canviar això, has de parlar sobre la fe Superman, no? De la fe forta, de les coses que nosaltres podem aconseguir, perquè som fets a la imatge de Déu i nosaltres farem coses aquí. I sona molt bé, perquè apel·la fins i tot als nostres cors. Tot això, i aquests motius de pregària, de patiment, de cosetes, això no és atractiu. I amb això, gran part de les nostres esglésies, què acaben de fer? Prediquen èxit. Prediquen com fer-ne ús de l'Evangeli de Jesús com per potser no sentir-te avergonyit del teu èxit o dels teus diners o de tot el que tu has aconseguit i viure per tu mateix. Jo no vull un Jesús per si mateix, tampoc. Jo no vull un Jesús tan feble. Els deixebles no ho volen, tampoc. Ja sentim, potser, com a mínim jo, el repte, no? La nostra busca de grandesa és profunda i orgullosa, i Jesús la confronta. Jesús diu, jo no seré l'eina al vostre mitjà per la vostra busca individual de grandesa. El meu regne va de mi, en servei de vosaltres. Llavors ells arriben a Cafarnaum, ja havia passat més temps, hi ha una casa segurament a prop del llac, i Jesús els pregunta, de què parlàveu allà del camí? De què estàveu parlant? Aquesta conversa allà? Silenci. Ells estaven parlant del qui era més gran i d'alguna manera o l'altra saben que no tocava això. Que realment no... I potser, no sé, i és també molt bonic, oi? Si nosaltres pensem, per exemple, en l'apòstol Joan, que en un verset que just després del nostre passatge sortirà com un d'aquestes persones que realment encara no entén quina és la humilitat i què és servir als altres. Nosaltres el coneixem com l'apòstol d'amor, com un apòstol humil. Però Jesús encara tenia molta feina amb en Joan, amb en Jaume, amb en Pere. Jesús s'asseu com un rabi, s'asseu entre ells i diu: si algú vol ser el primer, serà el darrer de tots i el servidor de tots. Si algú vol ser el primer, serà el darrer i el servidor de tots. En el meu regne, la grandesa és totalment diferent que en aquest món dominat pel pecat. En el meu regne, la grandesa ve de servir el més petit, d'ocupar el lloc més baix. El servidor de tots és ell. En algunes esglésies fan servir la paraula diàconos. És el cambrer. És un servent invisible. El qui fa les coses de casa, el que encarregat de feines invisibles, persones que no compten per l'honor. I acaba sent un dels títols més importants al llarg del Nou Testament, diaca. Com una descripció molt bona del servei cristià. Si algú en el meu regne vol ser el primer, serà el darrer, i el servidor, el diaca, el cambrer, aquell qui serveix als altres. I després pren un nen, el posa a mig i l'abraça. Marc fa servir uns verbs molt tendres quan agafa el nen allà, no com una mena d'objecte pedagògic, és una paràbola, gairebé, que l'agafa el nen, l'abraça. Un nen avui en dia, nosaltres sentimentalitzem els nens avui en dia són petits emperadors a les seves cases, no? Nens, no us imagineu res, a la nostra casa, que no serà així. En el primer segle no era així.
un nen no era símbol d'innocència, era símbol d'insignificància. Un nen no representava res, drets infantils no existien. Especialment si eres nena, segurament. Drets pels nens no. I Jesús agafa el nen i el posa a mig. L'aixeca. I diu, qui acull un d'aquests en nom meu, m'acull a mi, i qui m'acull a mi no m'acull a mi, sinó a aquell qui m'ha enviat. Esteu parlant de grandesa. La grandesa serà com tu aculls el més petit, en el meu nom. Això és el que fem amb els nens, oi? Potser això és un tema avui en dia que potser ja posem molta pressió sobre els nostres nens. No? Ja s'ha de demostrar, no? Ja nens amb edat molt curta ja han de començar a demostrar que valen, no? Bueno, el meu fill fa això ja fa curses d'això, és el seu instrument musical o les notes de l'escola o el que sigui. Però normalment no és així. Un nen senzillament hi és estimat perquè pertany, idealment. L'acollim perquè és nen. No pels seus mèrits. Diuen, ei, què és el teu mèrit per ser aquí avui? No. I és. Pertanya. I Jesús diu, qui acull un d'aquests nens en nom meu, encara ho emfatitza més. No és pels mèrits d'aquell deixeble feble que el rep, sinó pel mèrit de Crist, en el seu nom. El rebreu al meu nom, perquè jo l'he fet digne. Ve en el meu nom. No perquè és útil, o perquè té grans dons, o perquè pot ajudar al teu projecte, o perquè inspira a la grandesa, sinó perquè porta el segell de Crist. El rebreu al meu nom. Tal com Déu ens rep a nosaltres, no per les nostres obres, sinó per la seva gràcia en Crist. Així és el que Jesús ens diu, que rebre el petit en el seu nom és rebre'l a ell, i rebre'l a ell és rebre el Pare, i això xoca. Perquè aquí estem parlant d'aquell home que s'identificava com a fill de l'home, aquell que havíem vist calmant el mar, aquell que havíem vist parlant amb autoritat, que s'havia anomenat o identificat com el senyor del sàbat, que pels israelites volia dir Déu. I Jesús diu, si tu vols trobar a Déu, el trobaràs en el més feble i en el més petit. Nosaltres, com els deixebles, tendim a respectar els forts i ignorar els febles. Escoltem els eloqüents i passem per alt els que els hi costa parlar. Donem veu als que aporten i deixar a la vora als que semblen no sumar. Els que... No? Per Jesús capgira el criteri. El lloc on nosaltres menys esperaríem a Déu, en el petit, en el feble, en el qui no pot donar-te res, és justament on Déu es manifesta. Així és el regne de Déu. Un altre d'aquests claus, quan llegeixes l'Evangeli de Marc, pregunta cada vegada nou, què em diu això? Quina imatge em dona? Quina visió del regne de Déu? Fes la pregunta, cada vegada quan llegeix un trosset de l'Evangeli de Marc, què em diu això sobre el regne de Déu? I aquí veiem que el regne de Déu és totalment diferent que els nostres regnes aquí. Que no com... Bueno, no vull referir a polítics de forma massa òbvia. A tot com de grans som nosaltres. És totalment al contrari. Allà on nosaltres, el lloc on el nostre món menysprea, entre els insignificants, allà és on Déu és. Qui són aquests entre nosaltres? Perquè aquí no estem parlant dels nens. Us recordeu la discussió de què anava? La discussió era entre els deixebles sobre qui és el més gran en el regne de Déu. Això va entre els deixebles sobre qui és el deixeble més fort o el deixeble més feble, o el més gran o el més petit. El nen petit pot ser moltes coses, però també és una imatge del deixeble. Estimat per Crist. Qui són aquestes persones entre nosaltres? M'agradaria dir que sóc jo, també. I potser és important.
Potser el més petit és aquella persona que reconeix que té un cor molt orgullós. Una lluita constant amb això, i per això també una fe molt inconstant. Una fe molt inestable. Però també altres persones. També potser, per exemple, els nens petits quan hi ha soroll a l'església. O potser és la teva veïna gran, amb potser una fase inicial de demència i que sempre explica la mateixa història, t'acaba costant 2 hores al teu dia i tu escoltes amb paciència cada vegada de nou la mateixa història. Potser un refugiat aquí a la ciutat que no domina la llengua, lluita amb els papers, l'adolescent insegur que no sap com portar-se enmig d'un grup i tu el fas costat. Aquell membre de l'església amb fe vacil·lant que diu crec ajuda la meva incredulitat. Aquella persona que veus apareixent de tant en tant i cada vegada penses gràcies Déu per la teva gràcia. Què fem amb això? Quan Jesús diu quan els aculls en el meu nom em rebeu a mi i al qui m'ha enviat. Això quan ignorem aquestes coses, quan no donem temps a aquestes persones, no és que estem només perdent una oportunitat, que després... No, estem perdent una trobada amb Déu. Jesús diu, qui acull aquells, em rep a mi, m'acull a mi el qui m'ha enviat. I posa molta èmfasi, Jesús. Què vol dir això per les nostres setmanes, les nostres agendes? Què vol dir això per on donem prioritat? Per què els ensenya Jesús això? I amb això anem a l'últim punt. Recordem, quan sortien d'allà i travessaven per Galilea, els ensenyava que el fill de l'home seria lliurat en mans d'homes. Sí, seria entregat. En mans d'homes, a mans del traïdor Judas, del Sanedrí, dels romans, però també seria entregat per la mà del seu pare en les mans d'aquestes persones. Seria una acció divina per part de Déu d'entregar el seu fill, segona persona de la Trinitat. Podem tornar a repetir, estava pensant aquesta setmana com puc jo entendre millor l'escàndol de la creu. Perquè jo sento tan sovint missatges sobre la creu que em costa entendre quina vergonya era. Estava pensant, imagina que Jesús ens digués com, mira, jo haig de ser, no sé, com un d'aquests famosos que després el descobriran amb el més horrible secret que hi ha portat durant anys i anys i anys i després el faran una cancel·lació pública, l'avergonyaran d'una manera brutal, saps? Tot i sent innocent. Fareu la cancel·lació més pública, més vergonyosa del que us podeu imaginar. I no es diu, no, Jesús, sisplau, no. Nosaltres no ens podem començar a imaginar això. Quan veiem això en els altres, la crucifixió no era només mort, era deshonor absolut per ell, per la seva família, per tots els que pertanyien al seu cercle. Era penes per rebels i criminals, però dels pitjors, els més lletjos que es podia imaginar, amb burles, escopinades. Era convertir-se en la persona... Era un espectacle de vergonya. És per això que no ens agrada això, pels deixebles, aquest serà el seu entrebanc. Quan Jesús diu, vosaltres tots entrebancareu a mi. Us caureu sobre mi, no pel perill que suposa el meu programa polític, no pel perill que, jo què sé, no, serà per la meva feblesa, serà la vergonya. Isaïes ja ho va anunciar, no? Ell menyspreat i rebutjat dels homes, home de dolors, com un davant d'aquí amaguem la cara, ens fa vergonya, no vull un Jesús aquest. I sisplau, prediquem un altre tema, prediquem la victòria, prediquem una fe cristiana atractiva. Ell ha estat ferit, però, per les nostres transgressions, esclafat per les nostres iniquitats, diu Isaïes. Què vol dir? Jesús diu, jo he vingut per ser el servidor del més petit, del més feble,
del més humil. El gran Messies sense atractiu, sense glòria humana, trencat per nosaltres. Aquesta és la nostra esperança. I ens canvia totalment un cop que entenguem això. Però els deixebles no podien entendre això fins a la resurrecció. Fins que Jesús va passar, va travessar aquest camí, fins que Jesús va fer tot això i va ressuscitar. I Déu el va vindicar. Fins llavors els deixebles no van poder entendre això. Però un cop entès això, els deixebles van fer el mateix. Els deixebles van seguir a Jesús, no ara per determinació pròpia, no perquè es consideraven grans, sinó perquè havien vist el seu Salvador. L'havien reconegut la grandesa en la seva petitesa, l'honor en la seva vergonya. A la creu Déu capgira tot. La creu que Pau diu és un escàndol pels jueus i és niciesa pels grecs. Però per als qui creuen, és la seva salvació. I per això aquestes persones, per Pau, no era cap problema deixar-se llençar a la presó una vegada rere l'altra, era la seva glòria. Pel Pere li diuen que al final, quan el volien executar, deien, bueno, fes-ho al revés, cap per baix, que no puc compartir l'honor del meu Salvador. Pau, escrivint als Filipencs, crida a la comunitat allà. I després també al final del culte llegirem tot el text, però a tenir la ment de Crist entre nosaltres. I diu sobre Jesús, ell, essent en forma de Déu, no considerarà ser igual a Déu com un dret, sinó que es desposseí, prenent forma d'esclau, s'humilià fins a la mort i mort a creu. Per això Déu l'exaltà. Jesús va fer el camí fins al punt més baix. Aquest és el centre. Jesús, el més gran del que puguem imaginar. Aquests deixebles en la seva discussió sobre la grandesa no tenien la més mínima idea del que és ser gran. Jesús, però, que ho sap, va baixar, va ser el servent d'aquests deixebles necis. Es va fer petit. El Senyor de la glòria es feu servidor. El fill de Déu és menyspreat, el fort es feu feble a la creu. I per què? Per tu. Ho va fer per tu. I per mi. Per la meva arrogància. Per la nostra feblesa. Per la nostra incredulitat, falta d'enteniment. Perquè nosaltres assistim a un Messies feble, però ell va abraçar la feblesa per salvar-nos. Donem gràcies a Déu perquè Jesús no va parar en el seu camí, sinó que va fixar els ulls a la creu i va seguir endavant. Ell va abraçar la feblesa fins a la creu per salvar-nos, i aquest és alhora l'escàndol i la bellesa de l'Evangeli. L'escàndol per tots aquells que no es volen humiliar davant de Crist. Serà sempre un escàndol, un pedra de son pec, però per aquells que cauen davant de Jesús, els seus genolls i el reconeixen com el més preciós, serà la bellesa més gran. Aquesta serà la seva grandesa. Els deixebles discutien qui era el més gran. Jesús els mostra un nen i una creu, i nosaltres. Aquí també, amb la nostra missió que tenim, amb la nostra comunitat que Déu ens ha donat, amb les persones que formem aquesta comunitat, què busquem? Ser els més grans, més reconeguts, més capaços, més forts? El regne de Déu no funciona així. El regne de Déu busca primer aquells adolescents que no saben fer, que estan deixats a la mercè de la nostra societat i no saben defensar, estan buscant maneres de sobreviure als carrers, per exemple. El regne de Déu va d'aquestes persones que no fan grans discursos, sinó que buiden l'agenda per un germà o germana amb necessitat. Perquè ells han entès que Crist va fer exactament això per nosaltres, no només amb la seva agenda, es va buidar a si mateix a la creu per amor. En el regne de Déu, la grandesa no és pujar escales i passar per alt els febles, sinó és baixar. Baixar i trobar la grandesa en servir els més petits. No és aparença, sinó és servei
No és honor, sinó humilitat. Per això Jesús diu, qui vulgui ser el primer serà el darrer de tots i el servidor de tots, perquè ell mateix va ser això. Ell es va fer el darrer de tots i el servidor de tots. El primer es va fer l'últim, el Senyor es feu servent, el més gloriós es feu vergonyós per nosaltres. Això ens allibera també a nosaltres, no? No tenim necessitat ara de provar la força o les nostres capacitats, sinó perquè Crist ja va portar la nostra feblesa, podem ser sincers. I reconèixer-nos a nosaltres mateixos com un d'aquests petits. No hem d'amagar la nostra incredulitat i sempre ser la persona que ho té tot molt clar. Ell ja acull la fe molt petita i feble. No hem de competir per ser grans, perquè som rebuts en el seu nom, pel seu mèrit. I així també nosaltres, humils i agraïts, podem trobar goig en això, en servir els febles, perquè és allà on trobem Jesús mateix. Amén.